baixar de la porta tancada a l'entrada del CCCB, doncs potser algú ha hagut de fer un tomb i no ha pogut arribar a l'hora. Avui fem la segona sessió d'aquest cicle sobre els pecats capitals. Dilluns passat vam comptar amb Raül Gargassall parlant-nos de la ira i avui comptem amb Anna Ponsoda per parlar-nos de la luxúria. Anna Ponsoda és llicenciada en periodisme per la Universitat Ramon Llull i en filosofia per la Universitat de Barcelona, on també va cursar el màster Pensament i Estudis Clàssics. La mouen l'escriptura i la comprensió de les relacions personals des de la literatura i la història cultural i espiritual europees. Fa 15 anys que es dedica al periodisme cultural en diversos mitjans, com ara El País, el diari Ara, Nació Digital, Catalunya Ràdio, RAC1 o El Nacional, on va impulsar el suplement cultural La Llança. Ha traduït Rilke, Kafka i Pàniker, entre altres autors. La seva primera novel·la, Els llits dels altres, publicada a Amsterdam l'any 2018, va guanyar el Premi Roc Boronat. I actualment és editora i col·laboradora de la revista Dialogal. Fa uns mesos va publicar el llibre La luxúria, a Fragment Editorial, tema sobre el qual ens parlarà avui, de manera que li dono la paraula. Bé, moltes gràcies a l'Institut d'Humanitats per acollir aquest cicle, a l'editor Ignasi Moreta per organitzar-lo i conduir-lo, també per la iniciativa de la col·lecció i a tots vosaltres per ser avui aquí. Confesso que fins aquest matí dubtava de si podríem reunir-nos o no, perquè les notícies van canviant tant i de manera tan ràpida que fins a última hora no ho he vist clar. Però ja que hi som i que vés a saber quant temps podrem continuar gaudint de la presència física i de la companyia, doncs passem-nos-ho bé i intentem, com que el tema també ho permet, fer una mica de parèntesis en tota aquesta angoixa col·lectiva, d'acord? Doncs una mica després d'aquests agraïments, m'agradaria dir-vos que aquest encàrrec, que de fet va ser un encàrrec de l'editorial Fragmenta, és un encàrrec enverinat. I és un encàrrec enverinat a nivell personal, perquè per descomptat que un assaig és una reflexió escrita amb més distància, no? Doncs amb una voluntat d'inspeccionar, d'endreçar, d'intentar comprendre's, el fer-se un mapa conceptual, diguéssim, de coses que un va intuint, però tot i que un assaig permet una certa distància, doncs també t'obliga a confrontar-te, no?, amb alguns aspectes d'un mateix que de vegades no són còmodes, no? I en aquest sentit no sóc cap persona reprimida o especialment tímida, però és veritat que no sóc un activista del cos i que no havia fet del cos ni de la reflexió sobre la sexualitat el centre de les meves recerques, no? Per això mateix, tot i que d'entrada em va cridar molt l'atenció i vaig agrair-ho, he de dir que també em va generar una certa ambigüitat. Després, no només és un encàrrec enverinat pel que t'obligui a tu mateix a confrontar-te, sinó pel tema en si, no? Perquè en ell mateix, el que en diem luxúria, aquest pecat, si és que en podem dir així, després en parlarem, és una paradoxa, no? Pensem d'entrada en un instint. I si el posem en relació amb altres conceptes que tenen una fama més positiva, com podria ser l'amor, veurem que realment hi surt perdent, no? Perquè què entenem, no? Amor és, doncs, paciència, voluntat, en canvi luxúria és immediatesa i deixar-se anar, no? Amor és conversa, no? Són una parella al vespre comentant, doncs, tots aquells temes del dia que més o menys els han anat passant o que els angoixen, i un diàleg, i luxúria són sorolls, no? Són sons guturals, fets de qualsevol manera, no? L'amor, doncs, és la cura per l'altre i per la roba de l'altre, i la luxúria, doncs, és la roba que ens traiem de pressa i corrents al passadís, no? Llavors, d'alguna manera,
pensem en la luxúria en termes d'instint, no? I llavors, fins a quin punt el que és un instint ens permet pensar-ho des d'un punt de vista de les humanitats, no? Jo sostinc que a pesar que d'entrada sembli una cosa més bàsica, més animal, que potser l'hauríem de relegar a la zoologia, és en canvi un concepte travessat de moltes coses i és un concepte que ens permet pensar-lo amb molta profunditat des de diferents disciplines humanístiques. Per això, l'últim capítol de l'Assaget, la luxúria i també aquesta ponència d'avui l'he titulat El luxe travessat, no? Perquè és una cosa, diguéssim, és un concepte al qual es vinculen moltes altres coses que d'entrada no hi cauríem, no? Perquè pensaríem en això, en un instint més animal, més bàsic i més immediat. Aleshores, per què és un luxe travessat? En primer lloc, perquè és un luxe. Jo considero que és un luxe perquè posa en perill la supervivència de diguéssim, d'estructures molt bàsiques per al funcionament social, com és la parella estable, amb vistes a tenir cura dels elements més febles que hi estan vinculats, com la gent gran o els fills, no? Aleshores, per això és una associació fàcil que fem, no? Aquesta luxúria com un perill per als matrimonis, no? I per això vinculem, i després veurem per què, aquesta luxúria a l'adulteri. Aleshores, vista des d'aquesta perspectiva, és un perill públic, per dir-ho d'alguna manera, és un perill social. Però no és només un perill social, sinó que, a més, conté en ella mateixa alguna cosa que la fa perillosa. O sigui, hi ha en la seva essència alguna cosa, podríem dir, de demoníaca, sí. En els demons, en el sentit d'un esperit que posseeix tots aquells que d'alguna manera en són presoners, no? Aleshores, jo us he portat per començar a donar-hi un tomb en aquesta possessió, aquesta imatge que aquí veieu, és una xilografia, és un gravat sobre fusta, de Hans Bildung, que és un artista alemany del segle XVI, però no és tan rellevant la peça en si, sinó el que explica és que és una llegenda que s'havia anat transmetent de segle en segle, no? I aquesta llegenda explica la història d'Aristòtil, el gran filòsof de l'antiguitat, i Filis, no? I què ens vol dir aquesta llegenda? Aquesta llegenda, que tindria l'origen en un poeta normand del segle XIII, però que ens explica molt bé les preocupacions d'aquella època, ens parla, diguéssim, de la història d'Aristòtil, Alexandre Magne i Filis. Aristòtil, com sabeu, va ser el preceptor d'Alexandre Magne i, tot i que al principi sembla que l'alumne anava una mica al ralentí, doncs aviat va agafar el ritme de les classes que li feia el mestre, fins que va enamorar-se d'una dama de companyia de la seva mare, de la reina de Macedònia, i aleshores Aristòtil s'hi va fixar i va veure el seu alumne especialment despistat, no? I en aquesta circumstància ell va parlar amb els pares del noi i va allunyar d'alguna manera la noia del seu alumne. Plena d'ira i de rancúnia, Filis va decidir, doncs, a través
del que la tradició en diu argúcies, estratagemes, enginys, seduir el gran filòsof. Ell li va demanar d'allitar-se amb ella i ella li va dir que d'acord, però amb una condició, que és que es pogués muntar sobre ell passejant-se pels jardins reials. No? I aquesta és la imatge que veiem aquí diguéssim, i falta el detall, que és que Alexandre va veure aquesta escena, no? I es va enfadar molt amb el seu mestre. Aleshores, és una manera, tota aquesta diguéssim, llegenda, de venir a dir que ni tan sols el més gran dels filòsofs, no? Va ser capaç de resistir-se a la seducció d'una dona vella. No? Quin és el tema que s'ha volgut explicar d'alguna manera? No? D'alguna manera veiem que això d'aquí és un jardí. No? Doncs Aristòtil surt del seu centre d'estudi cap a la natura. No? Hi ha una oposició entre l'estudi, la vida reposada i el jardí selvàtic, no? Que remet d'alguna manera a l'Edén. No? Per tant, aquesta contraposició entre la cultura del savi i aquests instints més naturals dels quals es veu presoner. No? Això d'una banda, però no només això, o sigui, el que ens transmet, diguéssim, la llegenda és la dona com a figura que trama i que és capaç de, mitjançant aquestes argúcies, fer perdre la racionalitat a l'home, que només seria, diguéssim, enganyat per aquests atributs seus. No? Llavors, és una constant que es va repetint en moltes novel·les, és una... En els grans mites, però després en moltes novel·les, com Manon Lescaut, o després com Fanny Hill, i ho veureu, no? O sigui, que són elles que suposadament activen en ells alguna cosa que els fa perdre el cap. Hi hauria un desequilibri, no? El sexe dèbil es converteix en sexe fort, perquè l'altre perd els seus papers. No? Aleshores, representa que és un luxe del qual no ha pogut gaudir tothom en les mateixes circumstàncies. Elles l'han instigat, però ells, diguéssim, són els que hi han caigut. Això és el que ens diu la tradició. Aleshores, per què és, a part d'un luxe, un luxe travessat? Què vull dir quan dic que és un luxe travessat? Vull dir que s'hi barregen moltes coses. La més important de totes, per a mi, és la barreja entre els mites i la biologia. No? Veurem que tot mite té d'alguna manera una base en el que la ciència deia en aquell moment sobre la diferència entre sexes i que la vivència d'aquesta sexualitat, fins i tot en termes biològics, ve condicionada pel relat cultural que n'hem rebut. I és molt difícil separar-les, però per això som aquí. Llavors, d'alguna manera, veurem què diu, no? Us he portat la imatge d'un parell... Sí, aquesta i la següent, que després podem anar passant, o no, l'anterior, diguéssim, els dos sistemes, sí, exacte, les podem anar variant, però la idea, diguéssim, és aquesta distinció de cossos. Això són imatges de Frank Netter, que va ser un metge americà molt important, que és especialment conegut pel seu atlas, diguéssim, de l'anatomia i de les il·lustracions anatòmiques que va fer, no? Que encara són ara cèlebres a les facultats de medicina. No? Aleshores, ell el que fa
aquí doncs, és exposar de quina manera el sistema nerviós d'homes i dones està vinculat amb els genitals. No? I bé, ara no entrarem en detall, però la idea és que el sistema nerviós de l'home és molt més homogeni i les terminacions nervioses són molt, no són tan complexes, per dir-ho d'alguna manera. En el cas de les dones, aquesta red neural que es diu de la pelvis doncs, està connectada amb, tant a la vagina com al clítoris, com al perineu, com al coll uterí, i això permet que les seves reaccions físiques, fisiològiques, siguin més complexes a nivell físic. Això fa, per dir-ho clar, que els orgasmes dels homes siguin més immediats, siguin més fàcils d'aconseguir, però que els de les dones siguin més complets, més variables i més lligats amb tot el seu sistema emocional, perquè aquesta red neural connectaria directament amb la medul·la espinal que dona el cervell. No? Això són investigacions que van variant i que cada cop surt més informació que permet d'alguna manera aprofundir en aquestes diferències que tindrien lògicament doncs, les seves traduccions en la vivència d'aquesta luxúria, no? d'aquest desig i de la forma com nosaltres l'experimentem. D'altra banda, tot i que els orgasmes dels homes són més immediats, el sistema de retorn de les dones, diuen els últims avanços científics, el retorn bioquímic en elles és molt més potent i els efectes de la dopamina i d'altres substàncies excitants en el cervell s'allarguen molt més temps. No? Per això la diferència, diguéssim, després del coit, els homes cauen morts, diguéssim, i les dones tenen aquella xerrera en general, no? que no se l'acaben. Bé, en realitat, tot això són conseqüències que no podem atisbar amb un nivell més fi, però sí que convé, diguéssim, que distingim aquestes dues fisiologies i la traducció que tenen a la psique i a l'experiència del desig. En el cas, diguéssim, d'aquesta barreja entre biologia i mites, a mi m'interessa especialment, perquè penso que és rellevant pel tema que ens ocupa, pensar en dos temes que van molt lligats en aquest vincle. Un d'ells és la virginitat, la pèrdua de la virginitat, i l'altre és la descoberta del desig. No? La pèrdua de la virginitat, bé, com sabeu, diguéssim, en el cas dels homes era habitual l'experiència en bordells, no? I per tant ja hi havia una distinció entre l'experiència sexual més bàsica i la que després farien a casa matrimonialment, no? Per dir-ho d'alguna manera, però a elles no se les iniciava el sexe d'aquesta manera. I per tant la seva virginitat era alguna cosa més que un canvi, era més aviat un mecanisme de control social. No? I de fet, investigacions més recents, sobretot de moltes ginecòlogues que s'han ocupat d'això, expliquen que la idea de l'himen com un tel, diguéssim, que un cop es trenca ja no es pot tornar a recuperar, no? I que sangre d'aquella manera i que totes les dones el tenen per igual i col·locat de la mateixa manera, doncs que això és fals, que vindria a ser un replec, no? En la vagina molt diferent en cada dona, no? De la mateixa manera que hem parlat com
el sistema nerviós connectava els òrgans genitals de manera molt diferent en cada dona, doncs l'himen també és molt diferent en cada dona i per tant la pèrdua d'aquesta virginitat també és diferent en les conseqüències físiques per a cada dona, doncs això, que és ara mateix, diguéssim, està acceptat per tota la comunitat científica i ginecològica del moment, durant molts segles no es vivia d'aquesta manera i es vivia o s'explicava, doncs això, com un trencament físic d'una barrera, no? I per tant, aquesta virginitat trencada era una mena de mite molt preuat. I us he portat uns fragments. A veure... No, si pots passar... Sí, sí, però no és aquest. No. No. És Fanny Hill, però no és aquell. No, perquè segur que es pot baixar més. No. Aquí. Diu, sí, no cal tampoc. Res. Fanny Hill és el que és una novel·la que la trobareu publicada a Desi Ara, que us la recomano molt. L'autor és John Cleland, és una novel·la del 1749 que ha estat censurada moltíssimes vegades i explica una mica, és una mena d'odissea d'una noia òrfena d'un poblet proper a Londres que aterra a la ciutat i va canviant doncs de mestresses, de bordells i de senyors que la tenen per amistançada, no? I aleshores ella mateixa explica que una norma en el ram de la prostitució de la Londres d'aquell moment era que cada vegada que entraves en un bordell se't feia passar per verge, com si fos, diguéssim, exacte, o sigui, com si no haguessis treballat mai a cap altra banda, no? I aleshores en aquesta novel·la s'il·lustra molt bé aquest valor que es tradueix d'altra banda en un preu, no? Perquè la prostituta verge era la més anhelada i la que la madame venia per més diners, no? I per tant és d'alguna manera patètic, però també és graciós anar comprovant com ella es fa passar per verge tantes vegades com convé, bé, fins que arriba un punt que ja no mereix més credibilitat, per dir-ho d'alguna manera, però perquè era un fenomen molt cotitzat, no? I aquesta virginitat anava lligada amb el que ella en diu això, la conservació d'aquesta beneïda estretó nostre, que per als homes és la font mateixa del seu plaer, jo la devia segurament a la complexió del meu propi cos, que era ufanós, molt sud i ben conformat en aquelles parts, amb abundància de carns polposes i blanes capaces de cedir a quasi qualsevol distensió i de recuperar després la comprensió atapeïda dels plecs i els embolcalls que conformen les vores del conducte, cosa que fa que abracin i atrapin amb delicadesa qualsevol cosa estrany que s'introdueixi, tal com era el cas del dit que hi acabava de ficar per palpar-me per dintre. En aquest cas, diguéssim, ella fa la primera experiència, però amb si mateixa, i és una cosa que anirà repetint, no? O sigui, que el valor social de la prostituta guardava relació amb la seva capacitat de mantenir-se premuda, estreta, i això portava doncs, a tota mena del que ara en diríem violències d'obstetricia, no? Però en aquell moment no se'n deia d'aquesta manera, i tenia a veure amb aquest valor exagerat que es donava a una virginitat que en realitat no hi havia forma humana, com bé demostra el testimoni de Fanny Hill, de comprovar, no? Aleshores, ho dic perquè els prostíbuls, com he comentat, no, eren moltes vegades les primeres experiències dels homes, però en el cas d'elles, de les protagonistes, de les grans heroïnes, diguéssim, de la literatura,
que són un reflex, només són això, un reflex de la vida de moltes altres dones contemporànies d'elles, doncs no feien aquesta distinció i per tant en elles durant molts segles anaven lligats aquesta descoberta de la sexualitat i l'enamorament. Això és una cosa curiosa de quan agafeu novel·les, diguéssim, sobretot ambientades al 18, 19 i fins a principis del 20, que us hi fixeu. Veure com aquesta descoberta del desig doncs, alimenta les expectatives d'enamorament que només tenen, diguéssim, per finalitat el matrimoni. No? Això en el cas d'elles. Actualment s'ha anat separant, no? I és el que jo en dic el desig autònom. Avui en dia no cal que estiguis bojament enamorada d'algú per desitjar-lo, ni viceversa. No? És possible que hi hagi un sentiment profund i no hi hagi aquest desig intens, almenys luxuriós, d'un primer enamorament. No? Llavors, aquesta separació ha causat, diguéssim, una certa, que jo en dic, una certa masculinització de la dona, d'alguna manera. S'ha intentat presentar les dones contemporànies com uns éssers exactament igual com havien estat els homes durant molts segles, no? O sigui, capaços de separar afectivitat i desig sense que això suposi cap problema. Aleshores, això ha sigut possible perquè no només el sexe s'ha alliberat, o sigui, s'ha separat de la reproducció, cosa que ja està bé, sinó perquè els entramats i les conseqüències d'aquest enamorament cada vegada estan més a la llum. No? Abans l'enamorament era un fenomen que encegava, no? I era una mena exacta. De la mateixa manera que la luxúria era una possessió, l'enamorament també era un enlluernament pel qual no teníem eines ni de comprensió ni de defensa en cas que fos perjudicial per a nosaltres. No? Amb el pas del temps hem pogut anar veient què hi ha a l'interior d'aquest enamorament. Jo he posat, diguéssim, com a pedra fundacional de la forma com nosaltres vivim o percebem aquest enamorament a la llegenda de Tristany i Isolda, però podríem anar fins i tot una mica més enrere en l'amor cortès. No? El que passa és que els vincles entre l'amor cortès i la llegenda de Tristany i Isolda no són clars. El que sí que és clar és la importància d'aquest mite, d'aquest roman, que és Tristany i Isolda, la seva grandíssima difusió, perquè es va escriure en normand, però ràpidament es va traduir al francès, a l'alemany, aleshores, amb molta varietat, o sigui, era com un mite de mites, saps? Era com un anatema. Aleshores, d'aquí com va passar el Dolce Stil Nuovo, després a Petrarca, com d'alguna manera tota la novel·lística moderna veu d'aquell mite original, no? I què hi ha en aquell mite que ens pugui il·luminar d'alguna manera la nostra concepció de l'amor o la forma com Hollywood ha presentat l'enamorament fins ara, no? Doncs ja, no sé, només us en faig 5 cèntims per si no el teniu present, però el mite de Tristany i Isolda explica la vida i les peripècies amoroses d'aquest Tristany, que és un orfe. Fixeu, aniran sortint molts orfes a mesura que anem parlant. Fanny Hill era orfe, Aloma és orfa,
la carta de la desconeguda, de la qual parlarem després, són orfes. Hi ha un vincle entre la pèrdua dels referents afectius més importants i la forma com abracem l'enamorament, sobretot quan és excessivament intensa, no? Això només valgui com a punt. Tristany és orfe. Tristany és orfe i creix a la cort del rei de Cornualla, que és el seu tiet, del rei Marc, que l'envia a buscar la propietària d'un floc de cabells que li arriba via un ocell, no un floc de cabells rossos com un fil d'or, etc. Veieu que tot és simbologia, no? Aleshores, aquest Tristany va buscar la propietària d'aquests cabells, acaba a la costa irlandesa, perquè Isolda és la reina d'Irlanda i aleshores la porta cap a Cornualla perquè es pugui casar amb el rei Marc. De camí a Cornualla, mitjançant una confusió d'una serventa, veuen un filtre. Un filtre, una mena de poció, que fa que s'enamorin bojament. Aleshores passen la resta de la seva vida separant-se, apropant-se, intentant d'alguna manera combinar la lleialtat que Tristany devia al rei i Isolda al marit i el seu enamorament, no? Aleshores, a tot això no se'n surten, perquè finalment, bueno, passen tres anys en un bosc, etc. I quan se suposa això, d'acord amb una de les versions de la llegenda, perquè ja us he comentat que hi ha moltes variacions, no? Però se suposa que quan s'acaba l'efecte d'aquest filtre, doncs ells tornen del bosc i Isolda es queda a la cort, etc. I Tristany se'n va a fer la mar, etc. I per voluntat pròpia es casa amb una altra dona, que també es diu Isolda, com la seva estimada que ha deixat a la cort amb el seu tiet i rei, perquè per nom i per bellesa li recorda a la seva estimada, no? Bé, per motius que no venen al cas, és ferit i només el pot curar la seva autèntica Isolda. Però quan aquesta és de camí, la que aleshores és la seva dona li diu que Isolda no hi anirà, ell mor, i quan Isolda arriba allí per guarir-lo, mor sobre el cadàver. O sigui, és una història que no té ni cap ni peus. No té ni cap ni peus, perquè veiem que tot és plena, diguéssim, com d'obstacles que de vegades sí que tenen sentit, no? Hi ha una confrontació i hi ha un conflicte real, no? entre la lleialtat de Tristany cap al rei i el seu enamorament per aquesta noia. Això té un sentit. Per què després se'n va al mar, a fer el mar, i es casa amb una noia de la qual no està enamorat i a la qual no l'obliga ningú, amb qui a més no tindrà relacions sexuals, només perquè porta el nom de la seva estimada i perquè d'alguna manera físicament li recorda, no té sentit, no? Aleshores veiem com d'alguna manera ells, els dos protagonistes, van construint tota una sèrie d'obstacles. Perquè d'alguna manera, i aquest és el tema, tenim molt integrat, i així ho vivim, que els obstacles reforcen l'enamorament i després l'amor. Com més difícil és una cosa, més ens sentim, diguéssim, cridats a lluitar-hi. Aquests obstacles han anat canviant al llarg dels segles, per descomptat que ara ja no hi ha, diguéssim, fidelitats entre reis i cavalleries, etc. Però en aquell moment aquest obstacle era important perquè, per dir-ho d'alguna manera, al llarg de tota aquesta llegenda veiem que el rei Marc, si la llegiu a Quaderns Crema, hi ha una,
hi ha una reconstrucció que està molt bé i és molt llegidora, veureu que el marit, el Marc de Cornualla, surt sempre molt mal parat, no? com un tontet, en realitat. O sigui, és una llegenda explicada molt des del punt de vista dels amants i molt favorable a la fidelitat del cor, en contres de la fidelitat del vincle entre reis i vassalls, no? I això perquè és, representa, que és perquè, això diu Denis de Rougemont en un llibre que us recomano molt, que es diu El amor i Occidente, perquè fa un repàs meravellós per aquest mite i de la influència que en rebem avui, però el que ell diu i assenyala és que el matrimoni en aquells segles era només una moneda de canvi, d'acord? Era tu, jo em vull... com ho diríem, jo vull incorporar aquesta terra al meu regne, doncs em caso amb aquesta senyora. Jo, vull dir, era només, diguéssim, un pur instrument per al poder, no? I llavors era tan fàcil com després alegar un cert grau de parentiu amb aquella senyora perquè es desfés el matrimoni i ja està. O sigui, no tenia res a veure amb un impuls sincer del cor. I davant aquesta degradació surt la llei de l'amor, que després es diria, d'alguna manera, hereva d'aquell amor cortès, no? Per compensar aquesta degradació del matrimoni i aquest amor que oferien els esposos, hi ha l'amor dels amants, que és l'amor de Tristany, no? I aquesta és la segona gran lliçó d'aquest mite, no? Que és que amor i matrimoni no són compatibles i que l'amor cal buscar-lo d'alguna manera fora. Quantíssimes sèries avui en dia no expliquen això, no? O sigui, quan és encara ara el gran tema, els obstacles i aquesta dificultat per reunir amor i matrimoni. Diguéssim que, bé, no sé si hi ha un fragment de... Bé, ara te'l comento, tranquil. En tot cas, vista una mica, diguéssim, aquesta estructura de l'enamorament que feia, que intensificava aquestes relacions del cor, sobretot i durant molts segles, molt més en les dones que les vinculaven a la sexualitat que no pas en ells, no? En el cas d'ells, dels homes. També he de dir que quan hem parlat de la luxúria com a luxe, hem dit que tenia un component demoníac, un component que la feia perillosa en si mateixa, no? I aquest perill té a veure amb la intensitat i amb l'excés. Amb la intensitat i amb l'excés dels sentiments que poden degenerar en autèntiques tragèdies. Jo us he portat un fragment de la carta d'una desconeguda, que és una novel·la molt, molt breu de Stefan Zweig, que és molt cèlebre, no? Però perquè d'alguna manera hi veureu reflectits el que us comentava, aquest vincle entre el despertar del desig en elles i l'enamorament en elles i, en canvi, no en ells, i tota aquesta gran lliçó sobre els obstacles i l'amor que hem pogut extreure de Tristany i Isolda. En aquesta carta tan breveta, tan breu, d'aquesta desconeguda, hi veureu doncs, tot això que de moment hem anat parlant, no? Si la teniu en ment, perquè és una carta cèlebre, una carta que com el Werther, no? A la que associem veracitat, perquè està escrita en primera persona i amb un gran poder poètic
i donar fort amb una comprensió de l'amor tan abnegat i tan submís, no?, per part d'aquesta desconeguda cap al conegut novel·lista, que genera tota mena d'adhesions. La història és relativament senzilla perquè té molts pocs escenaris, no? Només és aquesta noia que descobreix l'enamorament amb un escriptor als 13 anys i de primer només és un cert enamoriscament i una certa fascinació tan pròpia dels adolescents, no? I va barrejada amb vergonya, amb tota mena de fantasies que no consumarà mai, i on el poder de la imaginació, però també de la memòria, li juguen molt males passades, no? Doncs és la història d'aquesta adolescent que després serà noia i per tant fa tot el que pot per perdre la virginitat amb aquest escriptor del qual es va enamorar quan era joveneta, i que després serà dona i s'hi tornarà a llitar en unes circumstàncies que també posaran de manifest aquest desajust de la relació entre ella i ell, no? El que és interessant d'aquesta carta és la intensitat de l'enamorament d'ell, això per descomptat, però veure com aquest enamorament té a veure amb alguna mancança d'aquesta desconeguda anterior a la coneixença amb aquest novel·lista, no? Diu, aquí només perquè vegueu l'abnegació d'ella, diu, t'he estimat des d'aquest moment, ho sé, les dones t'ho han dit sovint, a tu el mal acostumat, però creu-me, ningú no t'ha estimat tan esclavament, tan lleialment, tan oblidada d'ella mateixa com la personeta que era jo i que sempre ho he continuat sent per a tu, perquè no hi ha res al món com l'amor insospitable d'una nena que s'està en la foscor, no té esperances, és humil i sotmès, perseverant i apassionat, tal com no pot ser-ho mai l'amor anhelós, inconscientment exigent d'una dona adulta. D'acord? Aquí, amb només un paràgraf, hi ha reflectida tota l'entrega d'aquesta desconeguda. En un altre fragment, ella ens parla bé, aquí si veu el que us comentava, no? Diu, el meu pare feia temps que era mort, la mare se'n feia estranya amb la seva eterna feixuguesa d'infeliç i amb els escrúpols de vida pensionista. Les mig disbauxades companyes d'escola em repelien perquè jugaven frívolament amb allò que per a mi era la gran passió. I vaig dedicar-te tot el que normalment es dispersa i es dissipa. Vaig oferir-te tots els sentiments comprimits que brollaven contínuament amb impaciència. Per a mi, com podria dir-t'ho? Qualsevol comparació es queda curta. Bé, ho eres tot. Eres la meva vida. Veiem com ella compensa la falta de referents i d'afectes amb aquesta nova figura i amb aquesta nova descoberta, no? I és per això que la intensitat d'aquest amor la colpeix d'una forma tan intensa, perquè aquesta noia en realitat estava absolutament desprotegida pel que fa a l'estructura afectiva que ens dona una certa força i una certa capacitat per discernir el que és un enamorament fructífer, d'un enamorament que el que en deia Ortega, no?, és extàtic, d'aquests que és com un estat d'imbecilitat que fa que només vegis aquell objecte
i cap altre, no? Aleshores, aquesta desconeguda, al final de la seva carta, fa una lectura molt interessant del que és aquest autor per a ella, no? Hi ha un moment que s'alliten i per a ella, doncs, aquella nit consuma totes les seves expectatives, tot el que havia esperat de la vida, perquè ell era la seva vida, i per a ell, francament, no se'n recorda de si era aquesta o era aquella altra, no? I aleshores ella ho expressa d'aquesta manera. Diu, mai no he conegut cap home que es lliuri al moment amb tanta tendresa, que ofereixi la seva profunda intimitat amb tant altruisme i certament que després ho dilueixi tot en un oblit tan infinit, gairebé inhumà. Pots passar? Exacte. Diu, sense cap mena d'interès per la persona que jo era. No em vas demanar com em deia ni on vivia, per a tu tornava a ser solemnement l'aventura, l'ésser anònim. Aleshores, ella continua sent l'ésser anònim perquè ell té una naturalesa que el fa capaç d'estimar i d'oblidar amb la mateixa intensitat en molt pocs moments de diferència. I aquesta naturalesa és la que la tradició ha atribuït al Don Joan, la persona que és capaç de donar-ho tot de si en un moment simplement i després no hi ha un retorn cap a l'altra persona, no? És, per tant, pur presentisme. I quan parlàvem d'excés en la luxúria, hem parlat d'excés en la intensitat de l'enamorament, com és el cas de la noia, però també d'excés en el que després serà l'acumulació d'experiències sexuals, en el cas de l'home, que és un perfecte exemplar de Don Joan. I si us sembla, comentem ara una mica què és aquest donjuanisme, perquè també es faria molt difícil parlar de la luxúria i no parlar d'això, del gran seductor, no? Jo us he portat uns fragments de la filosofia en el tocador. Sí, exacte. La filosofia en el tocador és la més introductòria de totes les obres de Sade, però precisament perquè és la més, diguéssim, la més introductòria, és la que ens serveix per veure com fa operar els seus protagonistes, no? I aquest Dolmancer, que és el gran heroi d'aquesta filosofia en el tocador, és una mena de Don Joan però portat fins a l'extrem, perquè al Don Joan encara li interessava seduir i encara li interessava enamorar i encara dubtava, no? sota la mirada de l'altre. En el cas del Dolmancer, el que queda d'aquell donjuanisme és bàsicament l'experiència sexual. La filosofia en el tocador es va publicar de manera anònima al 1795 i veureu, em sembla, no la tenim en català, però en francès és llegidora i en castellà ha estat molt traduïda, em sembla que no hi és en català. Però bé, en tot cas, si explica una mica les ensenyances d'aquest Dolmancer i de la senyora de Saint-Ège a una noia que es diu Eugènia, ja la ben nascuda d'alguna manera, i és una noia que també té 15 anys i que fins aleshores havia rebut una educació més aviat catòlica, no? I el que fan aquest Dolmancer és, un cop la conviden a casa d'aquesta senyora Saint-Ange, i allà
doncs la inicien en el llibertinatge. I bé, si heu llegit l'obra, doncs tindreu present que tota ella és una mena d'acumulació de coits i de, cada vegada s'hi afegeixen nous personatges i per tant és una mica complicat de vegades fins i tot concebre les escenes sexuals perquè aquell, diguéssim, aprofiten qualsevol orifici per connectar entre ells els cossos, no? I per tant tot l'impacte o tota l'excitació que ens pot generar una parella en un context sexual, doncs es perd, perquè és tot, diguéssim, molt, molt mecànic, no? La gràcia d'aquest Marquès de Sade, n'hi havia molts d'autors pornogràfics al seu segle, a finals del XVIII, principis del XIX, la literatura francesa era bàsicament una acumulació d'autors de pornografia. Per què? Perquè ha tingut tant èxit Sade i perquè ha perviscut en el temps. Doncs no només per tota aquesta acumulació de cossos i de luxúria d'un Don Joan portat a l'extrem, sinó també per les, diguéssim, reflexions filosòfiques que van fent els seus personatges entremig d'aquestes escenes. No és el lloc més adient per filosofar, però doncs en surten en aquests contextos, segons l'autor, doncs grans concepcions socials i grans lliçons de filosofia. El que veiem bàsicament és que fa una inversió absoluta de la moral que s'havia viscut fins aleshores, no? O sigui, és un autor que no només està contra el matrimoni, sinó contra la procreació. Hi ha un individualisme exagerat, on el plaer del propi de cadascú és el bé més preuat i no hi ha cap consideració, diguéssim, per al pròxim. I no només això, diguéssim, tot i és hiperbòlic, no? En aquestes obres, en les obres de Sade, veureu que hi ha una gran quantitat de cossos i el que és curiós és la seva organització, diguem-ne, teatral. Hi ha una obsessió, diguéssim, aritmètica, tot és mesura, no? El penis del tal fa no sé quantes polzades, el no sé què, llavors, vull dir que hi ha com un esquarterament del cos que es deixa de concebre com un element orgànic i passa a entendre's com un element més aviat mecànic, no? On tots els seus òrgans genitals serveixen per enllaçar-se i per ajuntar-se els uns amb els altres, no? Això té a veure amb el procés d'industrialització del moment i una nova concepció de l'home i del que en diríem, i n'han dit alguns filòsofs, com l'home màquina, no? Que es posa en qüestió la idea de l'ànima. Aleshores, quin és el problema, no? Davant aquest nou individu que només és un conjunt d'engranatges i de cossos sotmesos al propi funcionament intern, perquè la voluntat hi juga poc en aquest nou context, no? Doncs el context seria una... Ja us he portat un text també de Fanny Hill on es veu molt bé quina és la conseqüència lògica de les formes de relacionar-se sexualment d'aquest nou cos llibertí, d'aquest nou home-màquina, no? Exacte. En una de les històries finals de Fanny Hill, les noies engatussen un beneitó que hi ha allà a prop del seu bordell perquè tenien molta curiositat per saber si, com deia el tòpic de l'època, a menys cervell, més tamany de membre, no? I aleshores
Ell és, mitjançant això, diversos jocs, porten el noi cap a l'habitació i resulta que sí, que li abaixen els pantalons i allí hi ha una cosa mai vista, no? una meravella, una cosa que les deixa totes fascinades. Però què passa? Que d'acord amb la concepció d'aquest home sense voluntat, on bàsicament el que opera és l'instint més animal, doncs es troben amb aquesta circumstància, no? Diu, abans hauria pogut fer amainar o fer cessar una tempesta d'hivern amb la veu que no contenia aquella sal brutal o desviar l'assaltant del seu objectiu ni tan sols recorrent a totes les seves forces. Pel que fa a ell, a qui només movia l'instint, expressava la seva passió animal amb tanta ferotgia que les seves efusions semblaven queixalades en comptes de petons, que alternava amb nervioses i àvides mossegades amoroses al coll i a les galtes que hi van deixar senyal durant uns quants dies. Hi ha un altre passatge vinculat a això. Bé, no passa res, en tot cas. És només per il·lustrar aquesta absoluta pèrdua de control d'aquest personatge al qual... Sí, bé, és la mateixa, diguéssim, descripció, no? La màquina viril, dominada del tot per la passió sexual, va percebre amb tanta plenitud la seva superioritat i el seu domini i va sentir el fibló del plaer de manera tan irresistible que, embogit el seu gaudi, va prendre una forma d'exaltació que em va fer començar a patir per la delicada Louise, que és l'altra prostituta amiga de la Fanny, no? Diu, en aquella conjuntura, l'idiota semblava que fos més gran del que era i el semblant, fins aleshores buit d'intenció o d'expressió, va cobrar relleu a causa de la importància de l'acte en què estava ocupat. Cosa curiosa, a mi em va envair una mena de respecte cap a ell a causa de la fesonomia terrorífica que l'esforç li dibuixava la cara, no? Diu, el cos sencer se li agitava amb impetuositat exaltada i ingovernable, senyals evidents, tots ells de l'abrandament formidable amb què l'instint genital, remarquem aquí aquest instint genital, obrava sobre ell, no? Diu, tossant i embestint tot el que trobava al davant, enfollit com un cavall fuetejat, va anar obrint solc del tot insensible a les queixes de la Louise. No hi havia res que pogués aturar ni apaivagar una fúria com aquella, no? O sigui, la idea és que un cop aquest cos llibertí es posi en marxa, no hi ha forma humana que la voluntat el controli, perquè només remet a la seva pròpia lògica interna. Fixeu-vos que aquí parlen d'instint sexual. És una cosa que, segons Ortega i Gasset, era molt difícil de veure, no? Perquè ell distingeix, diguéssim, l'instint afectiu de l'instint purament sexual i diu que un instint sexual en l'home en realitat és molt complicat de trobar, perquè un instint sexual implica que no fem distincions entre exemplars, no? En realitat, el filòsof Roger Scruton posa aquell exemple d'un mariner que després de molts mesos alta mar desembarque no sé on i diu que vol una dona, que vol una dona, que vol una dona, no? I en realitat li és igual quina dona vulgui perquè només té una necessitat instintiva que satisfaria amb qualsevol dels exemplars. Això seria una cosa difícil de trobar perquè d'alguna manera tots posem més valor en l'exemplar que a nosaltres ens interessa que no en l'acte en si, excepte en aquests casos que hem vist ara darrerament, com aquest dolmancer de Sade o aquest idiota de Fanny Hill que ens parla John Cleland. Només ja per anar-ho tancant, quan hem parlat, diguéssim, de luxe travessat, i hem dit que era travessat de biologia i de mites, també hi ha un aspecte
que, en el qual ara no ens podrem detenir gaire, però que és molt interessant, i és la barreja entre psicologia personal i psicologia col·lectiva. No? O sigui, si barregen també en la luxúria, doncs la vida pública, la vida privada. No? Per exemple, el vincle entre sexualitat i gènere és molt obvi, i ja n'hem parlat. No? El vincle entre sexualitat i religió també és bastant obvi. Ho és menys, però també és molt interessant el vincle entre sexualitat i minories ètniques o conflictes socials en el si de religions plurals, de societats plurals. No? En aquest assaig parlo una mica de la sexualitat en el cas de la literatura catalana com a reflexe del que era la repressió de la libido nostra durant la immediata postguerra almenys, però també parlo d'un cas que també és interessant i segurament és més clar perquè l'autor ho ha expressat explícitament, que és les obres de Philip Roth. Segur que tots teniu en ment doncs, aquesta novel·la que ell va fer, que és El trastorn de Portnoy. El trastorn de Portnoy és la més... Bueno, primer, va ser el seu primer gran èxit. Abans havia escrit coses, però va ser el que el va llançar, diguéssim, el va convertir en un autor internacional el 1967. Philip Roth és net d'immigrants jueus de Galícia, aquesta regió em sembla que ara és Polònia. Doncs ell és un americà de segona generació. No? I d'alguna manera ell explica a la seva autobiografia els fets, no? com era molt difícil aquest encaixar del judaïsme i de la seva tradició, diguéssim, religiosa transmesa per via familiar amb la societat plural nord-americana, no? I com aquest encaix li genera tota mena de neurosis. Hi ha un llibret d'ell, que és el primer, que es diu Goodbye Columbus, on hi ha un relat molt maco que es diu La conversió dels jueus, on aquesta dificultat de ser jueu americà, que ara, generacions, diguéssim, segurament dos o tres generacions després, ja no és tan accentuada, però en aquell moment ho era més. També penseu en l'exaltació que va suposar la intervenció americana aquí a la Segona Guerra Mundial, etc. Doncs en aquell moment ho era més i ell doncs es pregunta, no, diu que quan era petit, no, es pregunta com es pot ser el poble escollit si la Constitució americana parla de la igualtat absoluta de tots els seus ciutadans. No? I aquesta esquizofrènia li produeix una angoixa bàsicament que li costa moltes novel·les d'anar resolent a poc, i és també aquesta angoixa la que trasllada al seu protagonista, aquest Alexander Portnoy, que ja no és el nen que es pregunte per aquest encaix, sinó que ja és l'adolescent que a més trasllada aquest malestar amb les seves experiències sexuals, no? I té a veure d'alguna manera amb formar part d'una comunitat que desconfie, o sigui, d'una comunitat dintre d'una altra comunitat, o sigui, de la comunitat jueva dintre dels Estats Units, i té a veure amb aquesta desconfiança de la resta de la població gentil, anglosaxona, catòlica, cap a ells, i d'ells cap a aquesta comunitat. No? I aquesta relació de desconfiança és el que moltes vegades ha generat les neurosis freudianes que heu vist en 50 pel·lícules del Woody Allen, doncs en el cas de Philip Roth hi estan explicades, crec que amb molta gràcia, i de fet fins i tot fetes explícites. No? Em sembla que hi ha un moment que ell ho diu, no? diu, és com si el trastorn de Portnoy ho diu precisament, no? Que és com si Follan hagués de conquerir Amèrica, no? Perquè encara no és la terra que li pertany, perquè encara és un immigrant de segona generació, perquè encara no és com tots aquells gentils als quals ell voldria
emular, no? I aquesta asfíxia de la llar jueva, que és d'alguna manera el seu primer cercle per expressar l'afecte, etc., després no sap trencar-lo per buscar-lo en cercles socials diferents d'aquells en els que s'ha criat. I aquest trastorn de Portnoy, doncs, expressa una mica aquesta dificultat i aquesta luxúria absolutament tarada d'algú que no és només perquè ell a nivell personal tingui una dificultat, sinó que té a veure amb la incorporació del seu grup ètnico-religiós en una societat on l'encaix no sempre hi és fàcil. I aleshores veiem, doncs, com en aquest cas es barreja això que us comentava, la psicologia personal i la psicologia de grup, no? La vida personal i la vida col·lectiva, la vida privada i la vida pública. Una mica, veig que ja em passa una mica de l'hora, però només era per refer una mica el fil de tot el que hem parlat, no? D'aquest luxe travessat, de per què era un luxe, perquè posava en perill aquestes estructures, perquè en ell mateix era demoníac, i de què estava travessat. Doncs hem vist d'aquesta barreja entre biologia i mites, i també entre vida personal i vida col·lectiva. És un instint immediat de roba treta al mig del passadís, però també, com hem vist, és un concepte complex que permet estudiar-lo des de, per descomptat, la medicina, la biologia, etc., però al qual també podem aportar molta llum des de les humanitats i des de la lectura filosòfica i literària. O sigui que moltes gràcies. Moltes gràcies, dona Ponsada. Tenim uns minuts per obrir una mica de torn de paraules, també amb les persones que ens segueixen des de casa seva. De manera que si algú vol plantejar alguna pregunta, objecció, comentari, doncs endavant. Ara el passarem un micro. No, simplement volia preguntar quin paper juga la voluntat en tot el tema de l'instint sexual, referent més a l'actualitat, no? En casos també de violència sexual, violència cap a les dones, i si tens alguna idea o voldries afegir algun comentari sobre el tema de la voluntat. El tema de la voluntat va molt lligat al tema dels obstacles i moltes vegades és contraproduent el posar gaire accent i interès a voler controlar una passió, perquè bàsicament el que fa és incrementar-la, no? I l'únic mecanisme que crec que existeix per controlar una passió, en el cas que sigui sana, és un cert desferrament. No posar excessiva pressió sobre l'individu volent controlar fins al final la seva voluntat. M'explico? El control absolut sobre un mateix moltes vegades és ineficaç perquè estimula aquest desig. Hi ha una altra intervenció allà al fons. No sé si té resposta una mica. Té una vinculació amb, o sigui, té unes conseqüències amb allò públic. Com ho gestionem? Vols dir, diguéssim, en casos de el tema del consentiment, no? Sí, per exemple. Sí. Que és un tema molt actual. Clar, és un tema molt actual, és un tema molt actual perquè fins ara no hem vist les problemàtiques i les conseqüències psicològiques que tenia el sexe forçat,
en moltes, diguéssim, persones. O sigui, fins fa 4 dies no hi havia consciència de les seqüeles psicològiques que podia tenir una violació o un abús, no? No és només quan el cas de la... Mira, ara he llegit un llibre, ara no fa gaire, és de la Noemi Wolf, es diu Vagina i l'ha publicat Kairos. I parla una mica de les conseqüències de les violacions, que no només tenen, diguéssim, no només és que la vagina tingui memòria, etcètera, etcètera, i per tant recordi aquestes tensions i aquesta violència que ha patit, sinó que generen canvis estructurals en el sistema nerviós i en el cervell. I per això les violacions són un mecanisme en les guerres tan important i tan, diguéssim, gairebé... la llegenda popular ho donava per descomptat i era perquè en el cas d'una vagina ferida la voluntat d'aquesta dona quedava desactivada, no? O sigui, la voluntat, la capacitat de rebel·lió, hi ha una tristesa en les víctimes de violència sexual que no hi ha en altres tipus de víctimes, no? Hi ha, que tenen altres problemes, però no hi ha aquest trencament interior ni aquesta absoluta desfeta, no? I aleshores, com que ara hem començat a veure les conseqüències psicològiques que això té, doncs ara és important més que mai, doncs, que pensem en termes de com diguéssim, de com ens mirem i com pensem aquestes relacions sexuals, perquè d'alguna manera no matem el desig, perquè sense desig i el desig necessita uns implícits, perquè si no, no és desig. Com ho fem per mantenir això viu sense que hi hagi una violència en aquesta relació que, com s'ha vist, doncs, té conseqüències a llarg termini per la persona que la pateix. Per tant, és una relació difícil. Una paraula i al fons. Gràcies. Moltes gràcies per aquesta exposició tan interessant sobre la luxúria des del punt de vista des del pensament humanista o des de les humanitats. Però jo voldria cridar l'atenció sobre una cosa, i és que el títol d'aquestes xerrades és els 7 pecats sí, capitals. Un moment, deixa'm acabar, sisplau. I és que, curiosament, sobre aquestes disposicions o aquests de l'esperit, o només l'ha parlat l'Església i des de la teologia moral, que jo sàpiga. Llavors, la meva pregunta és, hi ha algun diàleg possible entre la teorització que l'Església ha fet d'aquestes disposicions de l'esperit, per no dir pecat, que té unes connotacions que, en fi, que ja no sabem ben bé què és pecat? Pregunto, perquè jo he estudiat teologia i la teologia moral i m'interessa, i teologia de la sexualitat, en fi, m'interessa com es fa aquest lligam, no? I des d'una mirada no moralista, i com es purifica el discurs de l'Església sobre els pecats capitals? Gràcies. En aquest cas, la idea, diguéssim, sobre per què la luxúria era un pecat, era perquè, com hem comentat, diguéssim, que posava... Ja l'Èxode ja diu que no desitjaràs la dona del proïsme, i després... No, sí, diu que sí, que no la desitjaràs... L'Èxode diu que no te n'aniràs amb la dona del proïsme, i és Jesús que diu que ni tan sols la desitjaràs, no? O sigui que ja es posa un accent molt gran en aquest desig del que té l'altre, que d'alguna manera seria el que trencaria el pacte de fidelitat entre els esposos, no? Aleshores, la concepció de tot això, diguéssim,
d'aquest desig extrarreglamentari amb pecat sí que és un tema més moral i més de control de la cristiandat, per entendre'ns. Però el tema de fons és que encara que no hi hagi estigma, perquè avui en dia la infidelitat no mereix l'escarni que mereixi, ni molt menys les sancions que han merescut durant molts segles a la història, però causa un patiment. I aleshores, aquesta és la veritat profunda del no desitjaràs la dona de l'altre. No? No és només que hi hagi un tema de desig mimètic, de competició, no? O sigui, d'entre jo i l'altre hi ha una... Vull dir, tots sabem, no?, que moltes vegades el valor social d'un objecte ve determinat per quanta gent el cobeja, no? No és només un tema social, que com més desitjat sigui un home o una dona, doncs més violència per la competència genera al seu voltant. No és només això, és també el patiment que genera trencar un pacte amb l'altre, perquè representa trencar un pacte amb un mateix. Aleshores, si hi ha un vincle entre la luxúria com a pecat i la luxúria a dia d'avui, té a veure amb les decepcions que podem tenir amb les persones a qui hem fet confiança i també amb nosaltres mateixos, perquè moltes vegades, vull dir, qui es casa si no pensa que allò té un sentit i ha de ser per sempre, no? Aleshores, la decepció que això porta, sigui un pecat o no sigui pecat, és problemàtica i dolorosa avui com fa 100 anys. Més intervencions? Els que ens segueixen a distància tampoc ens han plantejat cap pregunta, de manera que si no hi ha cap altra intervenció, doncs els recordo simplement que dilluns vinent tenim una altra cita en aquesta casa amb Oriol Quintana per parlar de la mandra. Fins aleshores, gràcies. Molt bé. Moltes gràcies.